Hola, bon dia. Bueno, us volia donar les gràcies per venir dissabte al dematí tan maco que fa a passar un matí de matemàtiques. Bueno, pels que heu vingut altres cops, doncs ja sabeu una mica quin és l'objectiu i com funcionen els dissabtes de les matemàtiques. Pels que és el primer cop que veniu, doncs sabeu que el vostre objectiu una mica és mostrar com les matemàtiques estan presents en molts àmbits de la vida i de la tecnologia, i el nostre objectiu és fer-ho d'una manera interactiva, és a dir, no oferim una xerrada i després oferim un taller on vosaltres podeu participar i interactuar amb els conferenciants, amb els monitors. És a dir, no només és una cosa passiva, sinó que el que volem és que practiqueu i que disfruteu una mica del que heu escoltat a la xerrada. Bé, tenim el Josep aquí. Aleshores, tenim tres portes i tu hauries d'escollir una de les Les matemàtiques portes. Són quasi tot arreu. En el cas d'un joc, per exemple, com el que he introduït, el problema de Monty Hall, com qualsevol joc d'atzar o concurs televisiu basat en joc d'atzar, les matemàtiques estan a darrere, que bàsicament són les que et diuen les probabilitats que tens de guanyar els diferents premis. Acaba de guanyar un magnífic descapotable. Bé, el que es tracta de saber és com se'n fa l'ordinador, el que havíem dit que jugui 20.000 vegades al joc de les tres portes, doncs per escollir les portes a l'atzar. Les matemàtiques no entren en realment amb si l'atzar existeix o no existeix, sinó que dona uns models teòrics per l'atzar i a partir d'aquí en dedueix propietats matemàtiques. Aquí hemos hecho un modelo de fractales. Bueno, los fractales es otra de las cosas que se estudia en topología. La geometría, sobre todo, es lo que se ve, la forma de en arquitectura, en estudio de envío de información o de empaquetamiento de la información. Hay una rama que se llama minería de datos que estudia cómo manipular una cantidad grande de información usando técnicas de topología y de geometría. La divulgació és exactament això, fa un tema avançat i donar-ne quatre pinzellades que pugui entendre tothom. Valoro aquesta experiència de la universitat molt positiva perquè i així s'inicien inciten els joves a practicar més això de les matemàtiques, perquè alguns poden pensar que les matemàtiques són avorrides, però en realitat hi ha molts aspectes de matemàtiques que poden ser divertides o que poden trobar aplicacions, i això els joves alguns no ho veuen. De hecho, me esperaba algo un poco más aburrido, pero está siendo muy interesante. Jo soc professora de secundària i trobo que l'alumnat veu les matemàtiques d'una manera molt diferent a el que són realment. I aquí potser poden veure quina relació hi ha i a més poden interactuar amb potser futurs professors seus, i trobo que ajuda a motivar l'alumnat que ja està motivat per l'assignatura. És important que aprofitem les oportunitats de fer xerrades més divulgatives de cara, doncs, per exemple, als estudiants de secundària, perquè parles de coses que saps que la major part de gent podrà entendre, no? Un dels objectius també és mirar de transmetre aquesta passió que tenim nosaltres per les matemàtiques als estudiants del batxillerat. Sabemos que ahora mismo hay mucha demanda de matemáticos. Entonces, quien le guste las matemáticas, que no se lo piense que haga matemáticas. Sí.